Ara donarem pas a la secció de ciència, en què la Maia Castanyer us mostrarà, ho veureu, un experiment molt interessant. Veureu com un imant levita sobre un material superconductor, un material del qual se'n sentirà parlar. Això és el que li han explicat a les instal·lacions de l'Institut de Ciència i de Materials de Barcelona. Dissenyar nous materials capaços de millorar la nostra salut i les comunicacions és la clau de la investigació que es fa aquí, a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona. Avui diversos investigadors que hi treballen ens ensenyen la seva feina. Som amb l'Anna al laboratori de baixes temperatures de l'ICMAP i ella està investigant el material superconductor. Anna, per què és tan important aquest material? Els materials superconductors bàsicament són importants perquè permeten conduir l'electricitat sense cap mena de resistència. Llavors, si nosaltres posem un cable superconductor, tenim un transport de tota l'electricitat sense pèrdua d'energia. I aquest material superconductor té altres característiques que fan que levitin alguns elements, alguns materials. Aviam, ensenya'ns això, que és molt interessant. Una de les aplicacions que és molt vistosa dels materials superconductors és el fet que quan els refredem per sota de la seva temperatura crítica intenten evitar que el camp magnètic entri dins el seu interior. Així que si nosaltres refredem el superconductor i apropem un imant, aquest superconductor intentarà repel·lir aquest imant. Si vols apropar l'imant al superconductor, veuràs que per sobre de la seva temperatura crítica no passa res. No passa res. Podem apropar l'imant i no tenim cap mena d'interacció. Ara sí que està surant, sí, tal qual. Ara ha transitat i, per tant, el que està passant és que ell intenta evitar que l'imant entri les línies dins del seu interior. Però com que tenim la gravetat, doncs la força de la gravetat es compensa amb la força de repulsió dels imants i el que tenim és l'imant levitant a una certa distància dels superconductors. I quines aplicacions pràctiques tindria això a nivell de transports, per exemple? A nivell de transport podries fer trens levitants sobre vies que fossin magnètiques sense cap mena de fregament i per tant no tindries cap pèrdua d'energia quan el tren es mou sobre la via. Ara hem fet un segon experiment, Anna, que el que fa és permetre que l'imant suri però estable sobre el material superconductor. Sí, en lloc de refredar-lo sense camp, el que fem és refredar-lo amb l'imant al costat, és a dir, amb un cert camp magnètic, el que el superconductor fa és quedar-se amb aquest camp magnètic atrapat. I per tant, ara el que hem fet és que l'imant continua sonant sobre el superconductor, però ha quedat enganxat al superconductor a través d'aquest camp magnètic. Ara som a la sala blanca de l'ICMAP amb l'Edgar. Dic blanca, Edgar, però potser és groga. Sí, aquesta concretament sí. Per què és groga i per què estem vestits així? Bé, la llum, com veus, és groga. Això és perquè aquí fem processos de fotolitografia. Hem d'evitar que la component blava afecti a les nostres mostres i les faci malbé, i per això tot el que treballem dintre d'aquí, que com veus tampoc hi ha finestres, no entra llum de fora, no tingui component blava i per tant les mostres es tinguin bé i no se'ns facin malbé. I això és perquè tot estigui molt net, no? Aquest vestit que portem. En teoria no podem tenir més de 10.000 partícules de pols, petites partícules, en un metre cúbic. Bé, aquí darrere nostre tenim un elipsòmetre, que és un dels aparells que fem servir normalment per caracteritzar material. Ara posarem aquesta mostra que m'estàs donant, és una mostra de silici, i ho haig de fer molta cura, em deies, Edgar, perquè si no pot sortir disparada, esperem que no, la mostra. O sigui que l'haig de posar aquí a la màquina. Sí. Som-hi? Molt a poc. Xavier Obradors és el director de l'ICMAP. Xavier, quina és la importància de l'ICMAP dintre de la investigació científica actual? Sí, l'Institut de Ciència i Materials de Barcelona ja té 25 anys de vida i des que vam néixer hem tingut la preocupació de generar nous coneixements en ciència de materials i nanociència, nanotecnologia, sobretot els darrers temps, en què aquestes disciplines han anat creixent, i actualment ja som més de 50 científics permanents i un total de 200 persones
que estem treballant molt intensament i amb un èxit internacional considerable. Hi ha 3 àrees en les que apliquem els nostres coneixements. Una és els materials per a l'energia, una altra és els materials per a la biomedicina i una altra els materials per a l'electrònica. En Gerard treballa al laboratori de materials secs químics, no sé si ho he dit bé, més o menys, on treballeu amb els nanotubs, un material molt important de cara al futur de la medicina. Explica'ns en què consisteixen. Sí, nosaltres el que estem fent és utilitzem nanotubs de carboni, que són uns tubs molt petits, com el seu nom indica, que estan fets només de carboni. I el que fem és, a l'interior d'aquests nanotubs hi fiquem compostos radioactius, que són l'agent que farà després radioteràpia, i a les parets externes a fora hi fiquem biomolècules, que el que fa és que siguin biocompatibles i que ens dirigeixin els nanotubs a l'òrgan on tenim el tumor, i intentar minimitzar els efectes secundaris de la radiació. De cara a poder-los fer anar en aquest òrgan desitjat, o bé fiquem aquestes molècules a fora que li diuen on han d'anar, per entendre'ns, o podem ficar també, per exemple, compostos magnètics i a través d'un imant extern dirigiríem les nanocàpsules en aquest òrgan. Doncs aquest